IB3 Ràdio. A internet www.ib3radio.com. La Persiana. Ja ho escoltau, aquesta sintonia més que coneguda del Festival de la Cançó, el conegut Eurovision, i per parlar d'això, cada setmana, i a partir d'avui, ens acompanyarà un expert en Eurovision. És en Miquel Mestre, que ens acompanya a través del fil telefònic. Miquel, com anem? Hola, bones tardes, Raül, bones tardes, amics oients. Pues una mica refredat, o bastant refredat, no sé si m'escoltareu massa bé. Beníssim, beníssim, t'escoltam beníssim, tu no passis gent de pena perquè t'escoltam beníssim. I, Miquel, ara escoltàvem aquesta sintonia d'Eurovision. Com és escoltar aquesta sintonia en directe allà on es celebra el festival? Bueno, és que el vivim de manera intensa, com servidor en aquest cas. Pues mos entra una emoció molt forta, molt grossa, perquè és una cosa que duim de dins des de petits, és un sentiment que nosaltres vivim amb intensitat durant tot l'any i sobretot els mesos previs. I com ets allà dins, és el moment que només sona, que només és una seqüència curtíssima, que només posen 10 segons pràcticament, pues bueno, allò és una explosió general. Bueno, suposo bé, abans de començar amb aquesta secció, avui és un dia per presentar-nos. Miquel, conta'm un poc quina és la teva trajectòria o allò que tu coneixes d'Eurovision, perquè no ets aquella típica persona que any rere any simplement veu el Festival d'Eurovisió a través de la televisió. Bueno, jo som una de les moltíssimes persones que veu el Festival d'Eurovisió des de sempre, des que era ben petitet, quan tenia, jo que sé, 7 o 8 anys, ja me vaig enganxar al Festival d'Eurovisió. No, he tingut la sort de que he pogut veure in situ pues, molt de festivals en directe. Hi vaig com a premsa acreditada normalment i estic visquent pues, els dies del Festival d'Eurovisió de manera bastant diferent a un seguidor habitual, diguem. Quant d'any fa? A quants de festivals has anat? Bueno, no he anat tampoc massa exageradament, he anat a 11 festivals. Bueno, quasi res. Però és que no he anat mai. Bueno, ja. I estem a l'espera d'enguany. Enguany la cosa està una mica crítica. Què passa enguany amb l'Eurovisió? Ai, aquestes crisis. La cosa, el deixam esperant fins al darrer moment. Ho tenc tot a punt i tot preparat per si de cas aniríem en menys dies que habitualment, però sí aniríem. Molt bé. Bé, hem de dir que Espanya, dins del Festival d'Eurovision, va ser un dels països fundadors d'aquest festival, no? Però amb els anys pareix que han perdut aquella importància que tenia Espanya dins del Festival d'Eurovision. Han guanyat algunes vegades, ja tothom ho sap, na Maciel, per exemple, o na Salomé, però què passa? Com així no tornem a guanyar? Bueno, això seria llarg i a lo llarg d'aquest programa ho podem discutir, si vols. Bueno, de fet, Espanya no és un membre, no va participar el primer any d'Eurovisió, sinó va tardar 5 anys. Eurovisió va començar el 56 i Espanya no va debutar fins al 61. Però sí, és un dels membres, diguem, de lo que s'anomenava fins ara el Big Four, que són els 4 grossos, els pesos pesats, ara són Big Five, els països que paguen més, que porten més a la UER, i és un pes pesat. Què passa? Pues que aquests anys a Espanya que el Festival d'Eurovisió ha perdut a lo llarg, sobretot dels anys 80 i 90, hi havia molt poc interès. I això és una cosa que s'ha perpetuat. Jo sempre dic el mateix, perquè jo sempre em conviden a anar a programes de televisió i tot això. Pues sempre he de contar el mateix, és que aquí té molt mala premsa el festival, se pensen que és un festival amanyat, en tongo, que se voten entre ells, la història aquesta de sempre, i Espanya, pues, s'ho ha cregut. Ningú no se molesten ni siquiera en averiguar per què diuen aquestes coses i s'ho ha cregut. Hi ha un cert desinterès. Menys mal que ara darrerament Televisió Espanyola pareix que s'ha tornat a posar les piles i envia gent un poc, diguem, professional, perquè fins ara hi podria tenir accés qualsevol persona, que no vol dir que valgués o no valgués, però crec que mereix el respecte suficient com per presentar-hi professional. Bueno, darrerament Miquel, se comenta, o se diu entre la gent, no? Entre qui segurament no en sabem ni tenim ni idea del Festival d'Eurovision, i és allò de que els països que s'han incorporat darrerament a la Unió Europea i també al Festival d'Eurovision, això, se voten entre ells, sí, però són molt petits, però funcionen. Els Batomet són 12.
si tu te votes en veïnat, qui és qui votes l'altre. Per guanyar el Festival d'Eurovisió, Raül, l'han de votar pràcticament tots els països que participen, siguin o no veïnats, si no, no guanyes. Si no, no guanyes, no, evidentment. Si no, sempre guanyaria el mateix país el que tingui més frontera, no? Clar. Escolta, parlant d'això, de les fronteres, quins són els nostres millors amics al festival? En quant a vots? En quant a vots, clar, perquè al final funciona per vots. La cosa varia, perquè ara el Festival d'Eurovisió es vota telefònicament un 50% i també hi ha un jurat professional. El 98 pues, se va estrenar, diguem, el televot. A Espanya el beneficiaven normalment més el televot de països amistosos, els tradicionals pues, eren Israel, Grècia, Turquia, Suïssa, França i Portugal, evidentment. França i Portugal, no? També darrerament han entrat molt de països, se fa un festival d'Eurovisió previ, per dir-ho de qualque manera, i és qui guanya té l'oportunitat de participar a la gran nit d'Eurovisió, no? No, degut precisament que és un festival que sempre ha anat pujant, exceptuant enguany que també la crisi es nota i hi ha un parell de països menys, pues, se va veure obligat a fer una semifinal. Després encara hi havia més sol·licituds i ara se fa 2 semifinals cada any. D'aquests 2 vespres pues, passen 10 finalistes de cada semifinal, més els 5 grossos, i això és la final d'Eurovisió. Bueno, dins aquests candidats a la semifinal, que llavors tenen l'opció d'arribar, quan anem a la final, hi ha Andorra, per exemple, que pareix que mos va bé que arribi fins a la final, no? Sí, però enguany Andorra no participa. Enguany no participa? No, què passa? No hi ha candidat o no hi ha dos Bs? Segurament no hi ha dos Bs. L'any passat tampoc no va participar. Bueno, això és el que té aquesta situació que estem passant, no, Albert? Sí. Bueno, per tu, d'aquests darrers anys, és que segurament tots ens en recordam, quin ha estat el millor representant o la millor representant d'Eurovisió amb aquests darrers 10 anys? Espanyol. Espanyol. Que m'hagi agradat a mi, que trobi de categoria... Bueno, que tu, la teva opinió és la que mos compta nosaltres. Bueno, jo crec que aquests darrers 10 anys, com a cançó, pues segurament l'any passat, de Pastora Soler. De Pastora Soler com a cançó, però clar, de posició... Cançó i cantant, cançó i veu, sí. Però la posició, llavors al final no va ser que... No, és igual, perquè participen... Hi havia 43 països i hi havia un nivell molt bo. I què n'ha de dir Miquel Mestre d'això d'aquell any que hi va participar el conegut Chiquilicuatre, però que va quedar el número 7 avui, no? Mira, d'en Chiquilicuatre m'agradaria més, no per l'alumne, perquè jo se m'encén la sang. Bueno, te diré només una cosa, perquè he de parlar perquè, bueno, han tingut molt de liós amb aquest Chiquilicuatre, ja vos ho contaré una altra ocasió. Sí. Simplement, l'altre dia se va fer una pàgina web d'Eurovisió Espanya, on jo col·labor, precisament una enquesta, diguem, entre tots els fans i seguidors, que diguessin quina era la millor i la pitjor representació espanyola per ell. Sí. No, la pitjor. I la pitjor pues, va sortir, en diferència, en Rodolfo Chiquilicuatre. En Rodolfo Chiquilicuatre. Mos va aparèixer una presa de pèl. Per mi és un insult a la música i del festival, francament. Així ho vaig sentir en viu i en directe allà. Bueno, escolta, enguany, anem a parlar d'enguany. En representen els de les altres illes, de les Illes Canàries, el senyor de Morfeo. Què en trobes d'aquesta elecció? Sí, bueno, el senyor de Morfeo, sí, és un grup asturià que té una cantant canària, que és la Raquel de Rosario. M'apareix una opció bona en quant que el grup pues, ja té una certa estabilitat professional damunt els escenaris. Crec que, hombre, tots se posen nerviosos allò perquè impressiona veure allà en directe, i crec que poden quedar bé. És una opció nova. A mi m'agrada un altre tipus de música, els respecte, estan bé. Sí, no m'acaben de... No t'acaben de fer, Miquel, no t'acaben de fer. No, però vamos, com per descomptat, nosaltres sempre poem era representant espanyol, com sempre. Ella la trobo un poquet que transmet poc. És un poc fada. La trobo una miqueta sosa, parlant entre nosaltres, que no mos escolta ningú. Bueno, no, esperen que mos escolti molta gent, que vol dir. Mos escolten molts els oients d'IV3 en ràdio, i a més també ho podeu fer, recordeu, ja ho deia abans la nostra veu corporativa, a través de la plana web www.iv3radio.com, i escolta, Miquel, tenim Twitter, @sapersianiv3, ja ho saps, no has de cercar per Twitter. Val, perfecte. Recordam, idò, que aquest Festival d'Eurovisió d'enguany es celebra el dia 8 de maig a Malmö, a Suècia, i que a Espanya serà representat per el grup El Sueño de Morfeo. Què t'apareix escoltam un poquet de la seva cançó, que serà la cançó que al final ens representarà a tots els espanyols?
Escoltàvem ara un poquet d'aquesta cançó, a l'inici d'aquesta cançó que es diu Contigo hasta el final. Miquel, aquesta cançó, creus que... Sona bé, això de la música celta, tal, agrada, és una opció jove que ja t'he dit, no estic en contra, evidentment. Bueno, també és això, no? Mostrar un poc a Europa que Espanya no només és allò de sol i platja i flamenco, no? No, això està claríssim. De totes maneres, per Espanya és nou la inclusió de la música celta tal, però no així per Eurovisió, que Eurovisió fa molt d'any que hi participa en aquest tipus de música. Que, per cert, li he notat una similitud, ho va descobrir un company meu l'altre dia i m'ho va fer veure, i és vera, una similitud amb la banda sonora de la pel·lícula Braveheart de Nènia. Com comença, sí, sona un parell d'estrofes semblants i bueno. Bueno, hem de dir una cosa també, i és que Espanya un poc ho ha provat tot, no? A dins d'Eurovisió ho ha provat de totes, però normalment hi ha més dones que homes que hi participen a Eurovisió. Això per què serà? Per què creus que és així? Normalment sí, no, ara ja darrerament pues, sí, sempre han guanyat més dones, no sé exactament per què, no em podria definir, no en tenc ni idea. I a més, una de les darreres que va participar va ser la coneguda Soraya Arnelas, si no m'equivoc, Soraya Arnelas, amb aquesta cançó un poc amb tons un poc àrabs, no? Un poc del sud, que tant de moda se va posar a Eurovisió i que justament quan nosaltres hi vam anar no va anar bé. Què va passar amb Soraya? No, pues Soraya sí, era una cançó que tenia, estava una cançó que estava produïda per Suècia, mira quina mescla, i era una cançó greca, mesclada, i estava molt vist i no sabem exactament què va passar. El que va passar, a mi no m'agradaria en la posta en escena. Allò de la màgia no t'ha agradar? No, me'l va pareixer absurda, ella m'agrada molt, és una gran professional, molt bona, genial, a més, com a persona encantadora, aquesta lota. I allà la posta en escena jo no sé què passa dels espanyols, que jo sempre els ho dic, els aconsell. Els ho dic, diguem, a la coreografia, hores cantant que hi vaig, li vaig dir a Pastora Soler l'any passat que la vaig entrevistar, li dic, per favor, que no te passin bailarín per davant tu, perquè tot estem creuen per davant, per davant d'això fan coses. No, una cosa senzilleta, un bon gust, una cosa ben feta, però no, els espanyols no saben què passa. Inclús en el SketchUp hi varen dur, que no me'n recordo el nom, un francès que era coreògraf i Premi Nacional de Coreografia, que va ser horrorós. La gent, ell asseguda d'una butaca i se giraven així com si estigués en una perruqueria. Horrible. Jo penso, si enviam un francès que ens faci la coreografia en els espanyols, a la millor diu, jo m'estimem de fer-li molt bé. No sé exactament què fan. No sé, pues no va, en alto m'ho agradava, però no va xocar. Què creus que és més important en el final, la cançó, la cantant o la posta en escena? Perquè clar... No, lo millor és un conjunt. Lo millor és una bona cançó, una bona composició, que hi ha autors, una bona cançó, un bon intèrpret, això està claríssim, i la posta en escena també hi fa. Però, per exemple, l'any passat que va guanyar Eufòria, que estava cantat, feia mesos que sabien que hi guanyava, doncs, mira, per bon, és una posta en escena, quasi podien dir lúgubre, diguem, una cosa oscura, que no hi havia res, i apareixia i et xocava, així, de tant de ballarins i llums i focs i tal. I, per exemple, fa un parell d'any també, Saina de Soraya va cantar, per exemple, na Patricia Kass, sortia ella tota soleta, una gran veu, una cançó francesa, genial, i va quedar molt bé, sense ningú més. Vaja, i llavors n'hi ha que, com aquells monstres que varen participar i que de fet varen guanyar, que... Lordi. Vaja, canvien i mos han canviat totalment el concepte d'Eurovisió. Lordi, va ser l'any que ja la gent podia enviar SMS, jo ho vaig dir tot d'una, la gent jove votarà això. En directe a mi me van agradar, el rock també m'agrada, me van impactar, jo vaig veure els assajos i com els vaig veure, home, no m'agradaven les vestimentes, feien por de veres o no? Era llamativa, però sonaven molt bé, imposaven, i me va xocar. Jo aquell any m'agradava un altre cantant més clàssic, que són més clàssics, però va estar bé, res a dir, me'l va sorprendre, va rompre un poc l'esquema cançó guanyadora eurovisiva. Molt bé, Miquel, jo m'agradaria que cada setmana, perquè, clar, això deien que és dia de 8 de maig, per tant encara mos queda estona per parlar d'Eurovisió i saber si els nostres representants espanyols quins són les quinieles que se fan entre uns i els altres. Ara per ara, hi ha cap país que diguis, ui, aquest enguany té bon nom? A mi m'agrada molt, he escoltat un parell, encara em falten a sortir, encara em falten a seleccionar. M'ha agradat moltíssim de Bonnie Tyler, la representant inglesa, una cantant que m'ho va destrossar tot, tu encara no havia nascut a l'any 78 en so Corazón Destrozado, que ara és la representant britànica, és una cançó molt clàssica, dins el seu estil m'agrada, però també m'agraden molts cançons molt senzilletes, no per guanyar, que a mi particularment m'agraden, doncs m'agrada Xipre, m'agrada Croàcia, m'agrada Suècia.
Vaja, i a vegades jo ara quan veig això dels punts d'Eurovisió, no? Quan donen els punts, que és aquell moment tan emocionant de saber si en donaran o no, sí. Apareixen països que moltes vegades eren desconeguts totalment, que fossin aquí a Europa i que ara mateix participen pareix que com amb més il·lusió, no?, que la resta. Sí, per això és lògic. Així com a Espanya, des anys 60 i 70, pues, que participaven i enviaven les primeres figures de la música, perquè en aquell temps només hi havia una cadena, o la primera i la segona com a molt, pues aquests països participen i envien les primeres figures del seu país, i és lògic que se votin el que te diuen entre ells, perquè això té una explicació. Per exemple, ex-repúbliques soviètiques, que ara s'han desgregades fa un parell d'anys, pues, el cantant d'Armènia, el cantant de Bielorússia, pues, tal, és conegudíssim a tota la zona, igual que aquí a Espanya, jo que sé, hi nacen autonomies, no? Hi naix un cantant de Madrid, Mansi de Sevilla no el votaria, claro que sí, perquè el coneixeria, saps què t'ho vull dir? I a més, efectivament, hi posen molta il·lusió, gran músic, gran composicions i unes postes en escena molt diferent que no tenen res a veure amb el món, diguem, d'Europa occidental. Molt bé, a part d'això hem de dir una cosa, i és que l'any passat es va incorporar de nou Itàlia, no? Sí, Itàlia ja fa 2 anys que torna a participar, és una dels grans i posta estar ara ficada, diguem, en els Big Five, que són els 5 que són els 4 grossos, França, Itàlia, Alemanya, Anglaterra, Espanya, i l'anfitrions són 6, en aquest cas. Ah, molt bé. Molt bé. I d'aquests 6 són els que posen els 2 Bs, nosaltres no tenim... Aquests són a la final ja directament. Aquests són a la final perquè posen els 2 Bs, no és bo. Escolta, nosaltres fem una cosa, com que no hi podem posar 2 Bs, perquè no els tenim, com a mínim li posarem l'interès, així que cada setmana tindrem amb nosaltres. Miquel, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, per obrir aquesta persiana del Festival d'Eurovisió, i ja veurem la setmana que ve de què en parles, i quines cançons ens duràs de la història d'Eurovisió. Bueno, el que vos puc dur és que tinguem explicar una mica ja vos ho selecciono. Perfecte, molt bé. Moltíssimes gràcies, Miquel. Fins la setmana que ve. Gràcies, Raül. Bones tardes. Adeu. Nosaltres ens acomiadam d'aquesta secció escoltant, com dèiem, la cançó que representarà enguany a Espanya al Festival d'Eurovisió, Contigo hasta el final, del Sueño de Morfeo. Paso a la tormenta que amenazó mi corazón. Llegas tú con todo lo que significas tú, descubriéndome quién soy. Eres esa luz que a través del universo tú me invitas a